Avui no decebrà ningú, perquè hi haurà funerals, malalties mortals, nens que perden la virginitat, personatges desquiciats... Vaja, que tot i plegat. Jo no hi surto, perquè ja vaig robar i ja me'n van treure. Clar, era un estafador, jo perquè no ja li va el tema, 13 anys un dia... Nens, jo necessito molts diners ja per tirar endavant. Clar que sí, doncs gràcies per venir avui. Gràcies i a vosaltres. I acaba així la novena temporada del Cor de la Ciutat, ja. Te n'adones que el temps se'ns tira al damunt. Jo no entenc per què estan explicant la meva vida a tothom. Qui t'ho ha demanat? Per què? Ningú no ha fet res. Des del primer moment en què et vaig veure que no he pogut deixar pensar en tu. No hi vull viure més aquí. Ei, què passa? Es troba bé. La meva paciència s'ha esgotat. Puja els 60.000 euros la setmana que ve, o les proves arribaran a la policia. La policia científica està treballant amb els resultats de l'autòpsia i amb les dades d'allò que no el vam trobar. Els asseguro que ho resoldrem. Els hi prometo. Gràcies per venir. Ho sento molt. Era tan jove. S'està marcant un farol. I ho pagaran car. No me'n vull que... vull que em facis costat. Però sense preguntes. No, sense no, preguntes. Marxem. Ja em vols anar. Anem a Colòmbia. Te n'adones que tot s'ha acabat i que podem tornar a fer vida normal? Tenim una casa per nosaltres sols. Què més podem demanar? No hi haurà judici. I no hi ha cap possibilitat de canviar-ho. Alerta al cor que torna i fort.